per tal que el gestor de correu Outlook permeti rebre els correus de la Universitat de Lleida sense cap problema, anirem a configurar els filtres de remitents segurs. Cliquem al botó Configuració del correu, Opcions, dintre de l'apartat Correu brossa, el subapartat Remitents segurs. Aquí haurem d'afegir els dominis de la Universitat de Lleida: udl.cat, alumnes.udl.cat i c.udl.cat. Alternativament, si hem de rebre correus d'algun departament, també afegirem el seu domini. Per exemple, el domini filcef.udl.cat. Finalment, desarem. I ja tenim activat els filtres de remitents segurs.